La reserva d'esmena en qüestió és la proposta que es feia per part dels consellers del PS de que un 25% de la transferència fos destinada a inversió de polítiques mediambientals o polítiques socials i altres polítiques que, en tot cas, quedessin fixades amb un doble objectiu. D'una banda, un objectiu prou important, que és el d'alinear polítiques nacionals amb polítiques comunals, un objectiu que ens sembla que és important quan es parla especialment de qüestions mediambientals a les que es referia el senyor Martí. Per tant, la nostra proposta no és la del 10% que vostè em criticava, sinó que és una proposta d'arribar fins al 25%. A més, ens sembla interessant garantir que una part de la inversió per llei, de la transferència, perdó, per llei, vagi destinada a inversió, perquè una transferència sense destinació pot produir una hiperinflació o un creixement de les despeses de funcionament dels comuns. En tot cas, no hi ha cap limitació legal a que això no pugui succeir. A més, aquest ha estat el funcionament des de sempre de la transferència, des de l'any 93 a l'any 2015, amb la modificació que va haver-hi, sempre hi havia hagut un percentatge, és cert, un percentatge que sempre s'havia considerat que era massa elevat, que havia arribat a ser del 80%, i després es va modificar el 70% perquè una part d'aquesta transferència fos destinada a inversió. Per tant, era recuperar el que havia sigut el funcionament normal des de l'any 93 fins a l'any 2015 d'aquestes transferències. I a més, senyor Martí, aquest va ser un compromís seu de que el projecte de llei amb els consellers del PS, amb la fase prèvia amb la negociació amb el grup liberal, de que aquesta disposició estaria inclosa. Quan nosaltres vam fer les nostres aportacions, vam considerar interessant que aquesta proposta fos inclosa i vostè va dir, es va comprometre a que aquesta proposta amb un percentatge que ens va dir que estaria al voltant del 20%, no del que nosaltres presentàvem, faria part del projecte de llei. I això, bueno, això fa part de les, del que vaig dir, no vaig dir, del qual, però en tot cas, vostè es va comprometre que això seria així i que a més havia, aquest havia estat sempre el funcionament històric de la transferència. I anticipant una mica el debat, perquè vostè em deia ara que amb aquest 25% el Comú de Sant Julià, al que suposo que avui ens referirem en diversos moments, doncs entraria en fallida o en endeutament, el que està posant el Comú de Sant Julià en fallida és vostè amb el seu model. Perquè amb el model de transferències calculat per nosaltres i presentat, que abans hem estat al full de càlcul, amb els diners que rebria el Comú de Sant Julià, podria fer front perfectament a aquest 25% d'inversions en aquests àmbits vinculats a qüestions socials, mediambientals i de protecció del patrimoni cultural, i encara li sobrarien diners. Per tant, el que està situant el Comú de Sant Julià, no tenint en compte algunes de les seves consideracions i especificitats del territori, és vostè. I per tant és vostè el que està transferint al Comú de Sant Julià menys diners del que el pertocaria i per tant no em val aquella excusa perquè aquest 25% és inassumible pel Comú de Sant Julià. Gràcies, senyor síndic. Pel conseller socialdemòcrata, senyor Pere López, pel grup mixt. Sí, gràcies, senyor síndic. En referència a la qüestió de l'autogovern que cita en aquest article, que recordem que estem parlant de que els destini el 25% de la transferència rebuda a inversions amb una sèrie de paràmetres, uns paràmetres que són prou amples, hi ha hagut algunes referències de que això podria suposar un atac a l'autogovern per part dels comuns. Jo penso que cal recordar no el sistema primari que ho deia el senyor Baró, sinó el sistema no només habitual, sinó l'origen d'aquestes transferències. Abans d'aquest règim de transferències, era des del govern i des del Consell que es feien inversions a les determinades parròquies, era l'època del poliesportiu a cada parròquia, de la piscina a cada parròquia, etc etc. I es va decidir un model de transferència als comuns per fer inversions. Per tant, això no podem oblidar, és a dir, quin és l'origen d'això i quin ha estat el funcionament habitual d'això. És veritat que el fixar aquest percentatge amb el 70% va comportar un excés d'inversió que finalment els comuns no van poder assolir i complir perquè fer tants equipaments comportava una despesa després de manteniment i de funcionament d'aquests equipaments que carregava molt les administracions comunals. Però del 70% al zero hi ha un món i per tant sembla més que escaient garantir un mínim d'inversions a les parròquies perquè altrament es pot produir un creixement desmesurat de les despeses de funcionament sense inversió a les parròquies i sembla que un 25% no és descabellat quan l'origen d'aquesta transferència, tota ella,
era per fer inversions. Per tant, ara estem parlant de situar que una quarta part d'aquesta transferència vagi a fer inversions a la parròquia, que a més aquestes inversions es puguin acotar amb una sèrie de plans nacionals, per tant, que hi hagi una coordinació en un país tan petit com el nostre entre les polítiques que es fan des dels comuns i des del govern, per tal que, per exemple, si les qüestions mediambientals, les culturals o les quines es consideren prioritàries de país, doncs pugui haver-hi també no només el que pugui fer el govern en aquest sentit, sinó també el que puguin aportar els comuns des dels seus pressupostos. En tot cas, si creixement desmesurat de despesa de funcionament hi ha d'haver-hi, si no hi ha inversions en determinats àmbits, doncs serà responsabilitat d'aquells que consideren que no cal establir aquest percentatge ni que sigui mínim de destinació a les transferències. Dels 55 milions, senyor Martí, si en parlarem després, perquè votarem article per article, tindrem ocasió de parlar. Si cada moment que fem un debat introduïm tots els altres elements, no podem parlar de la qüestió en concret. Per tant, com que el debat segurament serà llarg i hi haurà ocasió de parlar dels diferents temes, potser és millor que cada un dels debats parlem en concret del que estem tractant. I en tot cas, només una breu referència, vostè desitja molt a la parròquia de Sant Julià, però no n'hi ha prou amb desitjar. Vull dir, vostè, i després en parlarem dels criteris, dels percentatges i l'assignació a cada un dels paràmetres, amb desitjos no es va enlloc. En tot cas, les seves decisions comportaran uns números i unes conclusions, una transferència concreta que posarà aquesta parròquia, com ha dit el seu cònsol, com crec que ha explicat suficientment, en una situació molt complicada. Gràcies, senyor síndic. Gràcies.